Reus, la ciutat on va néixer Marià Fortuny, ja ha obert les portes a una gran exposició antològica que recull les millors obres de l'artista. És un dels actes més destacats de la commemoració del 175 aniversari del seu naixement. El seu virtuosisme el va fer ric, famós, admirat i copiat. Va ser el més cobejat del segle XIX a Europa. La mort als 36 anys per una peritonitis va truncar la carrera d'un pintor considerat un mite. Marià Fortuny va ser un pintor d'èxit, admirat i molt sol·licitat per la gent adinerada. L'obra que el va catapultar a la fama va ser aquesta, La Vicaria, que en la seva època va costar 70.000 francs, una autèntica fortuna. Fortuny va enriquir-se fent quadres per encàrrec, sobretot escenes inspirades en el segle XVIII. Molts pintors de la seva època van veure del preciosisme i la tècnica de Fortuny. Un grup més reduït d'artistes van saber captar els aspectes més moderns de la seva pintura i van constituir com escoles, com per exemple l'Escola de Sitges, que va ser la base del desenvolupament modernista de la darrera dècada del segle XIX. És a dir, que va tenir una influència impressionant. A nivell internacional també, és a dir, la generació de pintors que apareix després de la guerra de secessió americana, nord-americana, tenien a Fortuny com un dels grans mites. L'últim estiu abans de morir, Fortuny va dedicar-se a pintar allò que li venia de gust, conservant la tècnica depurada però fugint dels convencionalismes. L'exposició, muntada expressament per la celebració de l'any Fortuny i que només es podrà veure a Reus, mostra 45 obres representatives de les diferents etapes del pintor. Rosa Serres, TV3, Reus. L'Acadèmia de Televisió Espanyola ha premiat la sèrie de 2 episodis Tornarem com a millor ficció autonòmica de l'any. Els seus responsables van recollir el premi ahir a Madrid, un nou reconeixement per aquesta coproducció de TV3 dirigida per Felip Soler, que va rebre també una molt bona acollida per part de l'audiència. Tornarem és una història d'amor, guerra i exili molt complexa pel que fa a la fidel recreació històrica de la Segona Guerra Mundial. I avui completem la crònica cultural, avui que és divendres, amb una de les estrenes cinematogràfiques de la setmana, El ejercicio del poder, una pel·lícula francesa que ha estat distingida amb el Premi de la Crítica de Canes. Després de tenir un somni entre eròtic i aterridor, el ministre de Transport de França rep una trucada del seu cap de gabinet perquè hi ha hagut un accident d'autocar. A partir d'aquí, acompanyem durant uns quants dies el ministre per adonar-nos que, malgrat les seves bones intencions, els esdeveniments el sobrepassen. És un ministre molt real, imaginat pel guionista i director Pierre Schoeller a El ejercicio del poder, pel·lícula guanyadora del Premi de la Crítica a Canes el 2011 i de 3 premis César l'any passat, i que ara arriba als nostres cines. J'ai eu beaucoup de retours de ministres de droite ou de gauche sur le film et ils sont étonnés que le film leur semble très vrai. Ils retrouvent vraiment des choses qu'ils ont vécues. Hi ha coses com haver de trobar les paraules oportunes per dir a la premsa en cada moment, o no poder actuar segons les pròpies conviccions, sinó ofegat per un munt de condicionants. Je ne dis pas que l'homme politique est le marionnette des chefs d'entreprise, je ne crois pas à ça non plus. Je pense que c'est une alliance. Mais en tout cas, le pouvoir économique, la vitesse du pouvoir économique impose son tempo à la vie politique. El ministre s'evadeix estones d'un entorn asfixiant, però no pot ni vol escapar de la borratxera que provoca el poder. Això sí, malgrat els vicis que el director Pierre Schoeller veu en la vida política, té una mirada comprensiva cap a aquest ministre. Il y a un truc qui pour moi est important, il a ce lien. C'est-à-dire qu'il va au contact. Il a encore il se cache pas. Voilà. És una virtut del ministre que també el posarà en situacions angoixants. Estem a punt d'acabar un telenotícies que hem començat a la Moncloa en la roda de premsa posterior al Consell de Ministres amb anuncis esperats. El govern espanyol permetrà a les comunitats autònomes un dèficit més alt, del 1,2% de mitjana, però també ha dit que reduiran més els diners que transfereixen a les comunitats autònomes per serveis concrets. Això sí, pactant-ho prèviament, ha dit el govern, així ho explica.